Se'n parla molt d'ell, no? Però Donald Trump seria benvingut a la reunió del cercle? Nosaltres ens agrada tenir opinions de tots els aspectes, per tant, per què no? Per què no? Perquè ens expliqui el que està fent i perquè a la reunió Cercle de l'Economia generalment ara les organitzem de forma que qualsevol convidat té una presentació i després hi ha un diàleg. I en aquest diàleg li podríem fer algunes preguntes que crec que interessarien al públic. En queden 3. Cert o fals? El teixit productiu català necessita immigrants com l'aigua que bevem, que va dir una persona de patronal. Cert, fins a cert punt. Necessitem immigració, però hem de parlar de quanta exactament i de quin tipus. Aquestes dues últimes són per vostè. El Cercle d'Economia és ja un espai de dones? Estem anant a ser també un espai de dones. El que volem és que sigui un espai equilibrat. I ho estem treballant, perquè ens falta encara camí, sí. I un repte pel seu mandat? Bueno, un dels reptes és fer que el cercle estigui equilibrat amb homes i dones i que hi hagi més joves i que ens escoltin, que siguem encara més influents a Catalunya i a la resta d'Espanya.